El Pirineu I Terres de Lleida ofereixen una gran diversitat de paisatges en les quals pots venir en qualsevol tipus de modalitat de ciclisme. A través dels centres de BTT hi ha 3.000 quilòmetres de senders marcats, de manera que ens ofereix un gran ventall de possibilitats als amants d'aquest esport. El Pirineu I Terres de Lleida m'ha ofert descobrir una sèrie d'acantilats, roques, senders increïbles, interminables, des de l'enduro més extrem fins a les sortides que podria fer perfectament amb tota la meva família. He tingut l'oportunitat de reconnectar amb la natura.